Venen de contractes d'una immobiliària, que aquesta immobiliària va plegar no sé a quin any, però es veu que ja fa un temps, i l'ha absorbit la Sareb. Llavors la Sareb es fa càrrec d'això, no s'encarrega d'absolutament de res, ni de parlar amb els inquilins, ni de cobrar-los el lloguer. O sigui que queden en el buit, ell fa la demanda i ara estan en el procés de desnonament de tot el bloc. Les mateixes persones poden dir que no tenen una solució habitacional i per tant no poden sortir de la vivenda i generalment s'atura. I el contracte que jo vaig veure era del 2004 i bueno, són famílies que no es neguen a pagar el lloguer. El que passa que no els hi volen cobrar, clar, perquè el negoci és mucho más grande. Ara ens hem enterat d'aquest desnonament que per casualitat un era d'una execució hipotecària i resulta que estava aturat des de divendres i els Mossos no sabien absolutament res de que estigués aturat. Llavors no entenem com és que des de jutjats no es comuniquen amb Mossos havent estat requerits pel propi jutjat, si s'atura haurien d'haver-li comunicat. I ara ens trobem amb una altra de casualitat, que hi viu un home amb animals a un local que és la seva vivenda. Es veu que és el tercer desnonament ja. Què passa? Que la gent no té la informació on ha d'adreçar-se per trobar una solució habitacional.